Aleshores ho penso fer. Derrotaré a tots aquells malvats i seré el guanyador d'aquesta lluita. No penso deixar que els dolents es quedin a talent en blanc. No permetré que destrueixin aquest món. La justícia d'en Comacent és la meva justícia. No he dubtat en cap moment que tornaries als teus mals costums de sempre. Mori, quan has entrat? Escolta, Weki, hauries de pensar una mica en el teu comportament, home. Ets un ximple rematot. Quina llauna. M'hauré de quedar al farcell on em van ficar. No es deia el vaixell on em van ficar? El vaixell on em van ficar, pesat! Bé. Perdoneu, puc passar? Sóc el nou candidat a rei. He vingut per continuar la feina d'en Kobayashi, el teu candidat anterior. Sóc candidat a rei i em dic Yodogawa. Candidat a rei Yodogawa, amb el nom Yo-chan. Principis, tinguem pau i bons aliments. Si t'ho estimes més, també em pots dir Yo-chan. Yo-chan? Sí. Bé, doncs, potser ja hauríem de començar a entrar en matèria. Kosuke Ueki. En matèria? Et sembla que deixem la lluita? Cafè. Jo no la penso deixar. Guanyaré aquesta lluita sigui com sigui. Ja ho tinc decidit. Weki. Que la guanyaràs, dius? Llavors, t'hauré de ser franc. Fins i tot al món celestial he dut una vida mediocre. Mai no he destacat en res. Jo no vull participar-hi en aquesta lluita! Pau i bons aliments. Aquest és el principi que em guia. Mai no he tingut una vida social moguda i mai no m'he ficat en embolics. Llavors, per què carai m'havien d'encarregar una missió tan important com aquesta? Doncs no facis res. Tu mira i prou. Entesos. Em quedaré fins que et convenci que has de deixar córrer aquesta lluita. Dons restants. Mira això, sisplau. Ostres, això em sona d'alguna cosa. Què és? Què vol dir que et sona? Són els dons que et queden en aquest moment. Allò que es deia la llei de Weki, oi? Sí, com veuràs, ara com ara només et queden 11 dons dels que tenies. Sabeu quants dons acostumen a tenir els altres escollits que hi participen? Suposo que els que deu tenir una persona normal i corrent, oi? 5 o 6, potser? No diguis! 160. Ho has sentit? Tots els escollits tret de tu tenen una mitjana de 160 dons. És ben bé un miracle que encara siguis viu. No tens cap mena de possibilitat de guanyar aquesta lluita, sents? Ho sabia. Per començar, què significa això? Què signifiquen aquests dons? El do de menjar ràpid, el do de la loteria, el do de la dansa, el do de la insistència. No tens ni un do que et pugui servir en un combat, per casualitat? Deixeu-me. Acompanya'ns una estona, maca. I per si fos poc, has fet servir el teu poder per fer mal a 3 persones. Has aconseguit que els teus dons disminueixin. Això no pot continuar d'aquesta manera. No sé si al teu excandidat li importava la justícia o vés a saber què, però si no ho soluciones aviat, els teus dons es quedaran a 0 i acabaràs desapareixent. Weki, realment et penses que amb aquests dons d'aquí podràs continuar guanyant? Pareu, sisplau. Deixeu-me. Oh, han desaparegut. Ho veus? Què ha passat? Burro! Però com s'ha t'acut fer una cosa així? Se suposa que volies guanyar la lluita, sí o no? Què hi guanyes perdent 3 dons de qualsevol manera? És veritat. L'he espifiada. Weki. D'acord, la pròxima vegada aniré més en compte. Et passen els disgustos de seguida, tu! Bé, ara segur que ja te'n deus haver adonat. Tu no estàs fet per participar en aquesta lluita. Tens una facilitat per perdre dons útils per la lluita que fa por i tot. Podem considerar que vol dir que plegues, suposo. Ni parlar-ne. No ho deixaré córrer. Continuaré la lluita. Amb tot el que t'he dit i encara no ho has entès. Les dades demostren que no pots guanyar de cap de les maneres. Què ha passat ara? Un avís que hi ha un escollit a prop. I de seguida arribarà aquí on som. Llavors també pots
pots saber si hi ha algun enemic pels voltants, tu? Sí, i també el do que se n'obtindria en el cas que se'l derrotés. El proper contrincant és Amboro T. Li queden 215 dons. I contra això, tu només en tens 8. T'adones del que significa? Veus que temerària que és la sola idea de desafiar-lo? Què és això? El lloc on és l'enemic. Genial! Guanyaré! Ja ets aquí. Kosuke Ueki. 8 dons. Do que s'obtindrà amb la victòria, el de l'anticipació. Escola de secundària Okano. Estudiant estranger, 2B. Número de pupitre 38, Boro T. Paraula preferida, EP. Et guanyaré i obtindré el do de l'anticipació. No tens cap possibilitat. El do de l'anticipació serà meu. Què penses demanar si aconsegueixes el talent en blanc, Boro? És evident. Demanaré el do que m'agradi més i faré que aquest món rutlli tal com jo vulgui. Llavors ets un d'aquells malvats. Et derrotaré. Escolta, m'estàs posant nerviós. Ostres, aquest ja deu estar derrotat. Això no és veritat! Ueki! Ai! Ho sabia. Ja t'he dit que era impossible que guanyés. Bé, doncs, ara ja puc tornar al cel sense cap mena de recança. Espera't! Mira allò! Què? És impossible! Que estrany. Jo tinc 215 dons. I ell només en té 8 en total. Això és intolerable. Ets el primer que ha pogut encaixar el meu atac i contraatacar-me. El primer que n'és capaç. És evident que l'atac d'abans només has aconseguit esquivar-lo, per sort. Ara sí que et deixaré el cap obert, com un meló, amb el meu poder de transformar el meu cap en un diamant. Transformar-lo en diamant? Tornaràs a venir a atacar-me? En comparació amb un diamant, un arbre és tou com la mantega. Ja he guanyat. Ueki! Si perdo aquí, amb un paio com aquest, en Kobasen no m'ho perdonaria. Faré servir el sentit de la justícia. Per què? Com és que tot d'una es posa dret? Ueki, estàs bé? Sí. Però si el nano no perd, tindrà un problema. Jo sóc partidari de Margaret, l'oficial de l'estat major, que situen com a candidat amb més possibilitats d'ocupar el lloc de rei, i m'ha promès que seria conseller reial. Per això m'estimaria més que perdessis de seguida, i així podré tornar a ocupar-me de la feina que feia abans.